Gràcies per venir a Bàsics BTV. Molt bona nit. Bona nit. Um, dèiem, no és la primera vegada, concretament és la quarta que s'assigna un acord d'aquestes característiques que hauria de desencallar el tancament de la presó model i també de la presó de Trinitat Vella, però els barcelonins que ens estan mirant, els ciutadans que ens estan mirant, per què han de pensar que aquest és el definitiu i que no hi haurà marxa enrere, com deia vostè aquest matí en roda de premsa? Bé, jo entenc que puguin tenir dubtes, uh, deies és la quarta vegada que s'assigna el mateix, jo hauré de precisar que no és ben bé el mateix, uh, si posem d'exemple l'últim uh, Últim eh, anunci que es va produir, aquell anunci estava fonamentat en, en el que és un protocol i un protocol el que estableix són bàsicament objectius i intencions, no compromisos eh, ineludibles per les parts. Ara justament hem volgut assegurar Uh, aquest resultat. Volem assegurar que aquest sigui el conveni que acabi portant el tancament de la presó Model i el tancament del centre obert de Trinitat Vella i per això el que fem no és un protocol sinó un conveni, un conveni que és un contracte entre les dues administracions, entre el govern de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, que fixa clarament les obligacions de cadascuna de les parts i posa un calendari i fixa qui s'ha d'ocupar de cadascuna de les coses. Per tant, uh, des del punt de vista formal és evident que si presentem aquest acord és perquè tenim l'absolut convenciment i prenem el compromís clar de fer que a partir d'avui comenci el compte enrere, pel tancament de la presó model i el compte enrere pel tancament de Trinitat Vella. Per tant aquest conveni, uh, quins compromisos hi ha que no hi havien els altres documents que també s'havien uh, signat amb aquesta pompositat, per dir-ho d'alguna manera com el que s'ha fet avui en de... no? totes les uh, parts implicades, uh, signant els papers. D'entrada la naturalesa del conveni insisteixo. el que teníem el 2014 era un protocol, un protocol és un document d'intencions, no d'obligacions. Per tant això és la gran diferència i en quins termes eh, es concreta aquesta voluntat i aquests acords eh, primer terme l'Ajuntament de Barcelona cedirà a la Generalitat de Catalunya dos solars d en total 26.500 metres quadrats a la zona franca, dos solars eh, que els cedirà gratuïtament però tenen un valor de 18 milions d'euros en el que la Generalitat hi construirà eh, un centre obert i un altre centre penitenciari per altra banda a Trinitat Vella eh, l'Ajuntament de Barcelona ha adquirit ha comprat a la Generalitat de Catalunya per un preu de 5 milions i mig l'edifici, la parcel·la, on ara hi ha el centre obert de Trinitat Vella. Amb quina finalitat? En què quan allò es pugui buidar, l'Ajuntament té la voluntat de fer-hi habitatge social també per donar una nova vida al barri, igual com quan puguem buidar el centre de la Model, l'Ajuntament té previst dedicar-hi altres usos i altres equipaments per donar servei que l'esquerra de l'Eixample, especialment, fa molts anys que reivindica. Doncs va, ara tot això li posem calendari. Perfecte. Va. Doncs calendari és eh, tan aviat com sigui possible, i entenc que vostè em digui que això és no contestar. Justament per aquests dubtes que els ciutadans legítimament tenen i que de nosaltres som els primers que en som conscients, i per això ens fa un cert respecte a, a fer l'anunci que hem fet avui, perquè és fàcil que la gent cregui que tornem a veure una pel·lícula que ja hem vist, justament per això avui hem insistit molt en què no posàvem una data. No posàvem una data al mateix temps que diem que aquest sabem del cert que és el conveni que permetrà a mesura que es vagi desenvolupant, arribar al final amb èxit, arribar al final tancant la presó model i tancant el centre obert de Trinitat Vella. I això es concretarà ja, per exemple, en el termini d'un mes a comptar des d'avui que s'ha signat uh -huh. el conveni amb la formalització de l'escriptura de compra-venda de l'edifici de la parcel·la de Trinitat Vella uh -huh. en el que va en el que queda de 2017, pràcticament tot l'any, fins al 31 de desembre, hi ha el compromís que l'Ajuntament de Barcelona faci també, formalitzi també la cessió d'aquestes parcel·les de, de zona franca per construir-hi aquests nous equipaments. Uh -huh. En paral·lel, també, en les properes setmanes, el govern de Catalunya adoptarà l'acord eh, per finançar la construcció del centre obert amb l'adopció d'un acord plurianual, que es diu, eh, per tant, compromisos que afectaran diversos pressupostos, i això ja és un compromís ferm que s'incorpora de manera eh, segura en el, en el pressupost, de la mateixa manera que encarregarà ja el projecte bàsic del que ha de ser l'altre centre penitenciari. Per tant, són fites que estan concretades, que s'aniran produint i que anirem explicant a mesura que es produeixin sense, i això és el que per nosaltres és important, generar falses expectatives. I les obres, per exemple, el 2018 podríem començar a veure ja que s'hi treballa en aquests terrenys? Aquesta és la previsió, realment. La previsió del centre obert és que durant aquest 2017, deien les properes setmanes, s'adoptarà l'acord que eh, assegurarà el finançament, eh, s'iniciarà la licitació del projecte, que ens consumirà pràcticament tot el 2017 i el 2018 es licitaran les obres per construir aquell projecte que s'ha dissenyat i per tant durant el 2018 s'hi començaran les obres de construcció del centre obert mentre en paral·lel s'estarà redactant el projecte de l'altre equipament que és molt més complex. Els sindicats parlaven d'uns 4 anys, no sé si van molt desencaminats és un termini raonable per a la construcció, sí. El nou centre de règim obert de la Zona Franca tindrà una capacitat, ho dèiem, per a unes 800 uh -huh. uh, persones. I l'altre centre, l'ordinari, uh, quants presos podria tenir? Perquè, de moment, ja sabem que serà molt gran, perquè es parla d'una superfície de 55.000 metres quadrats, però en nombre de presos es pot concretar ja? Bé, la nostra previsió també és fer un centre del voltant de 800 interns, i, per tant, uh, d'un centre amb una capacitat molt semblant a la que avui eh, té la Model, tenint en compte que en el conjunt del sistema penitenciari hi ha altres presons a Catalunya i, eh, sortosament, a Catalunya les presons eh, no estan molt plenes. Per tant, eh, tenim una oferta de places molt important avui que, sortosament, per molts motius, diguem-ne, eh, no estan cobertes en les presons. Aquesta segona presó, l'ordinària, podria incloure preventius i també penats, és a dir, presos que, que esperen eh, judici i d'altres que ja compleixen... Sí, de fet, moment. és ja la mateixa funció que està fent, està fent ara, ara. Eh, la model. Tot i que la model ara només hi ha preventius, no? No, i també hi ha I penats. Hi ha de penats. fet, aproximadament hi ha a l'entorn de 600, gairebé 700 presos preventius i una mica més de, de 200 presos que estan ja complint una condemna. Com es farà el trasllat dels interns? Perquè aquesta també és una qüestió que preocupava molt als treballadors. S'esperarà espera, que els eh, dos nous centres de la zona franca ja estiguin acabats per traslladar tots els uh -huh. interns o bé es repartiran a diferents centres mentre s'enllesteixen les obres. Insisteixo que aquestes són qüestions que a partir de la signatura d'aquest conveni, eh i evidentment també parlant amb totes els sectors implicats, òbviament els treballadors i els representants dels treballadors, anirem explicant en les properes setmanes i mesos, perquè realment la logística de tota aquesta operativa és, és molt complexa i a més a més estem parlant de persones que compleixen condemna en un centre que és una presó amb les connotacions que tothom pot eh, suposar i per tant de unes mesures de seguretat evidentment, i per evident. tant són qüestions que anirem desgranant en el proper en les properes setmanes i mesos però el que és evident és que amb el conveni que signem avui comença el compte enrere pel tancament de la model. I una altra qüestió que entenc perfectament que preocupi el representant dels treballadors quan en alguns casos es diu que això pot acabar... Sí, això eh... li volia preguntar si això implicarà que desapareguin alguns llocs de treball o que fins i tot certa mobilitat entre els treballadors. Avui algun fins i tot li feia arribar la preocupació a la roda de premsa. No sé si s'ha pogut reunir amb ells i tranquil·litzar-los també. De fet, avui, eh, sabent com sabíem que signàvem aquest eh, conveni eh al migdia ja teníem concertada una reunió amb el representant dels treballadors eh, per explicar-los l'abast exacte d'aquest conveni. Per tant, la interlocució del Departament de Justícia amb els treballadors és constant per aquest tema i per molts altres temes. I, evidentment, els treballadors han d'expressar les seves preocupacions. El nostre compromís és, evidentment, d'informar-los puntualment, com hem fet, per exemple, avui, de les decisions que es vagin prenent, però el que volia subratllar és que els treballadors que avui estan prestant el seu servei en el centre penitenciari de la Model són treballadors del Departament de Justícia i, en qualsevol cas, continuaran sent treballadors del Departament de Justícia. Per tant, si algú vol generar el debat de que hi ha llocs de treball en perill, jo haig d'afirmar rotundament que els treballadors que avui són del Departament de Justícia i que presten el seu servei a la Model continuaran sent treballadors del Departament de Justícia i, per tant, ningú veurà prillar la seva Treballaran feina. Treballaran en els nous centres o pot ser que alguns s'hagin de traslladar? Òbviament, són treballadors del Departament de Justícia i, per tant, eh, estan en disposició de prestar el servei allà on el Departament de Justícia entengui que són més necessaris. Mm -hmm. Parlàvem abans de la capacitat d'aquests no... dos nous centres. A la província de Barcelona eh, hi ha el 75% de la població reclusa. No? Em sembla que són uns més de 6.000 interns. Aquestes dues presons noves tindran capacitat per acollir tota aquesta població d'interns? Eh, sense cap mena de dubte. De fet, eh, el sistema penitenciari, ho explicava abans, eh, per fortuna, eh, té moltes més places que no necessitats. I per no se'ns quedaran petites, en absolut, ja, en, absolut, en absolut. En absolut, perquè és que avui ja estem en aquesta situació en què tenim moltes més places que, que demanda per fortuna, insisteixo, i per tant aquest no és un problema que es plantegi. Sé que és una fase molt inicial del projecte, perquè tot just es parla d'adjudicacions de projecte i avui s'ha signat l'acord, però com han de ser aquestes presons del futur, aquestes futures presons que es construiran a la Zona Franca, amb tots els serveis com per exemple les darreres que s'han inaugurat, el Callams el 2015, que és la última que per exemple tenia piscina, i tot aquest tipus de serveis, seran uns centres així també? Seran un són centres que estan situats en un context més urbà, la presó de, de Tarragona o la presó de Figueres o la presó de, de Lledoners que hi ha eh, a prop de Manresa són centres en espais molt amplis i per tant que permeten unes eh, oportunitats o unes qüestions que en un eh, en àmbit més urbà, com és en aquest cas la zona franca, eh, té altres limitacions. Per tant, eh, segur que no podrem comparar la naturalesa d'aquests centres amb uns altres. Per tant, això en el moment en què es defineixi exactament el projecte, veurem quines concrecions té. Si la pregunta que que anava per aquí, és si tindran piscina, doncs segurament no, aquestes presons, aquestes no? presons no, no tindran piscina, entre altres coses perquè en, en un cas i en l'altre no són presons en què els presos hi estiguin complint condemna i són en règim obert, per tant vol dir que en la major part dels casos només hi van a dormir, per tant seria absurd determinats equipaments o eh, en règim de preventius en què la majoria dels interns en Passant règim preventiu molt temps. passen molt poc temps, molt poc temps. De fet, avui el 80% dels interns preventius que hi ha a la model ja estan escassament dues tres setmanes de mitjana, per tant, és evident que és una són centres penitenciaris amb una peculiaritat que no es pot comparar en centres en què es compleixen condemnes llargues. I aprofito les piscines, perquè el que ens estigui escoltant pot que pensar que són un luxe. que és un que element un molt, molt cridaner, però és d'alguna manera posar cara a un projecte no, que... Doncs que jo, jo agraeixo, ja? si em permets l'oportunitat d'explicar, doncs perquè tenen sentit les piscines que jo ja m'he trobat construïdes en els centres penitenciaris i perquè té sentit que funcionin les piscines a les presons no són eh, un element d'oci ni un element de luxe, són un element que està en el servei del tractament de la rehabilitació i en el marc eh de la piscina piscines que no són olímpiques, són, i deixi'm dir la dada perquè crec que il·lustra molt bé el que vull explicar, són piscines que tenen un metre de fundària, eh, són piscines que es posen al servei del tractament, d'activitats esportives, d'activitats vinculades a la salut, d'hàbits, i per tant són al final un element més de tractament. I les piscines quan es fan servir a l'estiu, a l'estiu on, per exemple, en els centres penitenciaris s'interromp l'escola. Eh, per tant, és moltes vegades un element alternatiu que ajuda molt al funcionament dels centres penitenciaris. Doncs perfecte, aquesta explicació. Les presons del futur han d'estar fora del nucli urbà? Depèn dels casos. Hi ha presons que tenen una finalitat, n'hi ha que en tenen d'altres. En el cas dels centres oberts, eh, el que és desitjable, i així succeeix en, la, en el que tenim a Barcelona, en el que tenim a Tarragona, en el que tenim a Lleida i a Girona, estan en el nucli urbà, perquè el centre obert el que fa és acollir aquelles persones que estan complint condemna en règim de tercer grau, vol dir que han d'estar eh, un mínim de 8 hores a la presó, que coincideix sovint amb les hores de dormir, i per tant el que és important és que estiguin en zones urbanes i ben comunicades. Mm -hmm. Eh presons en què eh els usuaris, els interns, compleixen condemnes més llargues, doncs el valor afegit d'estar en un nucli urbà és menys rellevant. Mm -hmm. Ara mateix a la presó Model hi ha això, uns 700 interns preventius, més uns 200, mm -hmm. em deia, penats. En quines condicions estan? Perquè l'edifici realment no cal entrar-hi per veure que està molt envellit, és un edifici amb 112 anys d'història. No sé si això s'allarga més, tenen pensat fer-hi algun tipus de reforma o està garantida doncs la qualitat a de la l'objectiu L'objectiu del trasllat també és no gastar diners en un centre que ja ha esgotat les seves possibilitats. De fet, el trasllat de la model també es justifica pel fet que el, un nou equipament eh, donarà una millor qualitat de vida als treballadors i als interns. Ho deies perfectament, 112 anys d'història, va començar l'any 1904, 112 anys d'història, servint com a centre penitenciari, té unes limitacions... L'hem amortitzat, no? L'hem amortitzat, amortitzat sobradament, té unes limitacions des del punt de vista constructiu, des del punt de vista de seguretat, des del punt de vista de funcionament de la logística, des de molts punts de vista, té unes deficiències considerables i, per tant, jo crec que els ciutadans tampoc entendrien del tot que que féssim una gran inversió en un centre que de totes totes hem de dir que està obsolet. Moltes gràcies, conseller, Moltes per venir-ho a, a explicar. I controlarem tots aquests terminis que ens ha donat per veure si aquest acord és realment el definitiu. I fareu molt bé. Nosaltres insisteixo, fem amb el convenciment que aquest és l'acord definitiu i encara que pugui semblar una contradicció, el que per nosaltres li dóna més seriositat és justament no posar-hi una data perquè no ens volem sumar als episodis d'incompliment que, que certament lamentem igual que els ciutadans. Abans els representants dels veïns de la model han estat aquí i han preguntat precisament per això, per tant estan molt interessats i també seguiran doncs aquests doncs, terminis. Farem el màxim esforç per no Severals. Gràcies, conseller. Gràcies.